ja se xelaren les cendres d'aquella falleta teua, però encara resten vius els records d'una fallera. Els teus ulls, amb plor, recorden que has viscut flama i regnat, desbordats per la nostàlgia, pensant en tot el que has passat. Avui sembla un somni perdut que el temps ràpid s'ha emportat, tantes emocions viscudes i que en el teu cor has guardat. Però davant teu, al futur mateix, en eixe demà que no desitjaves, ens quedarà sempre el record de lo bé que tu ens reinaves. Perquè així, a nosaltres que en tu visquérem cada dia, sempre ens quedarà l'orgull, la memòria i l'alegria. Perquè tu has sigut, Eva, nostra reina i nostra vida, perquè has fet del teu regnat un regnat ple d'harmonia. I així, amb la bellesa i el somriure que et portaran al demà, tenim que dir-te adeu per ara, encara que fàcil no serà. Perquè no oblides mai, Eva, nostra volguda fallera, que oloris per tu batega i que has sigut nostra reina. Gràcies, Eva estimada. La flama ja es bota al foc, però mai despertes d'este somni i tinc de nosaltres un bon record. Pues no et faltarà mai el nostre carinyo ni al casal el nostre amor, perquè mai anem a oblidar que fores nostra fallera major. Deixem ja que disfruteu, junt a la resta dels presents, de la representació que han preparat alguns membres de la nostra comissió. I més tard, vos tornarem a veure ocupant els vostres llocs junt a la nostra fallera major. Un fort aplaudiment per a despedir a les nostres falleres.